feia gràcia obrir les pàgines de la novel·la, extraure dos personatges, donar-los llibertat, si poden dir el que vulguin, però quan acaben tornaran a la novel·la com a personatges i ahí quedaran atrapats per tota l'eternitat. No patiu, perquè ells com a persones poden fer el que vulguin. Són lliures, diran el que voldran, aniran on voldran, però com a personatges no. Feia gràcia alliberar-los a veure com es comporten en societat. Ojo, que en esta tercera part del llibre trau una contundència i una duresa per qualificar els cafres, ell ho diu d'una altra manera, jo dic cafre, però no avançar-vos massa coses, però una contundència i una duresa per qualificar a la gent que ens ha mal governat, que a mi em va sorprendre molt, però que molt gratament. I aquesta és una excel·lent novel·la de formació del caràcter. És la descripció narrada de com es va fent una persona, com una persona des dels seus records més llunyans va construint el seu caràcter a través de la interacció amb el medi. Per nosaltres, Francesc és Thomas Mann. El nostre Thomas. El nostre Thomas Mann, perdó. Que quan me va telefonar per a que li tornara l'escrit, el document, va vindre a ma casa, vam fer un cafè, i lo típic, no, què ha aparegut? Espectacular, tal, lo típic, no, molt bé, ja, però es nota que la novel·la parla de la transició a València, i jo, i tant, però clar, jo, per dir, sí, què? La transició. Si jo només m'he llegit a mi com a protagonista... L'aparició del sexe com a un alliberament generacional. Quan vaig publicar el primer llibre, La veu del migdia, molta gent que m'estimava. No ho feia per perjudicar-me, em deia, per què escrius en valencià? Si escrius en castellà, tens al teu abast un mercat de 400 milions de lectors. Un poc la meva resposta ha sigut aquesta, no només continuo escrivint en valencià, sinó que ara poses títols en llatí per augmentar el tiró comercial de la meva obra. De la escassíssima producció que hi ha de ficció amb la paraula València. I jo crec que València és un lloc on hi ha una sèrie de tensions històriques que donen joc a diferents ficcions. Estic pensant, per exemple, en la corrupció. Jo crec que ni en corrupció destaquem, contràriament a la teoria generalitzada. Jo els he dit, home, així, els corruptes d'ací són gent que comptava 12.000 euros en un cotxe davant d'una vaca. Només el que té un dels fills de Pujol, en fi, estem parlant d'un nivell de Champions League. Nosaltres no arribem ni a segona divisió. Se diu SIC Trànsit Glòria Mundi, no? Jo m'he quedat només en SIC Trànsit. Per què? Perquè em venia bé, no tant per Tomàs de Kempis, ni per la glòria del món, ni per tot això, sinó per el trànsit, la idea de la transició. I ahí quedaria València, així passa, però així passa una època i un temps. Només si vos agrada, el recomanareu a les vostres amistats, però si no vos agrada, us demanaria que el recomanareu als enemics i que ningú es quede sense llegir València 7. Moltes gràcies.